Hola, què tal? Molt bona tarda. L'Ajuntament demana als serveis públics no municipals millores en accessibilitat. Ho ha fet a través d'una carta als responsables de 39 oficines i dependències d'altres administracions i institucions. Us ho expliquem de seguida, serà després d'altres titulars d'avui divendres. L'Ajuntament, la Cambra i la CECOT impulsen el projecte Acceleració en Òrbita, una iniciativa per donar suport, eines i acompanyament a les pimes de la ciutat per tal d'accelerar el ritme del seu procés de creixement. Aquest diumenge el Terrassa torna a jugar a casa davant el Masnou. Els de Miqui Carrillo ocupen la sisena posició amb 21 punts, a només dos de les places de play-off. Els Amics de les Arts posaran a subhasta 80 obres de socis i col·laboradors amb l'objectiu de recollir fons per salvar l'entitat. Aquest dissabte s'inaugurarà l'exposició amb les obres que aniran a subhasta. La tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria, ha adreçat una carta als responsables de les 39 oficines i dependències d'altres administracions i institucions perquè s'adhereixin al pacte Terrassa per a l'accessibilitat universal. L'Ajuntament també els ofereix l'assessorament i el suport a l'Oficina Tècnica de Promoció a l'Accessibilitat. Oficines de correus, delegacions d'Hisenda i Seguretat Social, oficines de benestar i família, registres de la propietat o dependències policials. Són alguns dels serveis públics no municipals que haurien de millorar la seva accessibilitat, seguint la línia marcada pel Pacte Terrassa per a l'Accessibilitat Universal. La tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria, ha adreçat una carta als responsables de les 39 oficines i dependències de l'Estat, la Generalitat i altres institucions, on s'hi fan tràmits o s'atén a la ciutadania, convidant-los a adherir-se al pacte. L'objectiu d'aquesta comunicació és que tots aquests serveis s'impliquin en la millora de l'accessibilitat, valorin la situació en les seves dependències i facin les millores pertinents, pensant tant en l'itinerari des del carrer fins a l'interior com en els sistemes d'informació i comunicació emprats. Per facilitar aquest pas endavant, la tinent d'alcalde posa a disposició dels responsables d'aquests serveis l'assessorament i suport de l'Oficina Tècnica per a la Promoció de l'Accessibilitat de l'Ajuntament de Terrassa, a més de la validació de les solucions a càrrec dels col·lectius de persones amb discapacitat que formen part de la Comissió d'Accessibilitat i que mantenen una estreta col·laboració amb el consistori. Labòria recorda també que la normativa vigent d'accessibilitat estableix que, com a mínim, una de les entrades des de la via pública a l'interior de cada edifici d'ús públic tindrà un itinerari accessible on els desnivells han de ser salvats mitjançant una rampa o un ascensor. Terrassa fa un pas més en la col·laboració entre els àmbits públic i privat per activar l'economia. L'Ajuntament, la Cambra i la SECOT uneixen esforços per assessorar petites i mitjanes empreses amb perspectives de creixement a través d'un nou programa, l'Acceleració en Òrbita. L'Ajuntament i l'empresariat terrassenc impulsen Acceleració en Òrbita, un programa per donar suport i acompanyament a les petites i mitjanes empreses de la ciutat perquè millorin la seva capacitat de creixement. Aquest dijous, al Quadrant Punt Zero, al Viver d'Empreses del Vapor Gran, una trentena d'empresaris han assistit a la presentació de la iniciativa que representa un pas més en la col·laboració entre els àmbits públic i privat. Som dels primers a l'Estat espanyol que posem des de l'àmbit local una acceleradora en marxa amb la potència màxima i amb la qualitat dels nostres agents locals. Identificar empreses que tinguin un alt potencial de creixement en algun dels àmbits i ajudar-los fent un acompanyament a través dels recursos que totes les institucions puguem mobilitzar. Us oferim uns tutors i uns professionals que us estaran acompanyant en tot aquest procés. Us oferim formació, unes sessions individuals i sessions agrupades d'assessorament. Fins al dia 25 els empresaris poden presentar els projectes perquè un comitè avaluador n'esculli 6. Les empreses han d'omplir un qüestionari sobre la companyia, inversions en innovació, exportació o plans de futur. Sobretot es valorarà la capacitat de creixement o d'innovació de cada companyia. Ajuntament, Cambra i SECOT posaran a l'abast de les empreses escollides tots els seus recursos, assessors i especialistes per acompanyar les empreses durant un any cap al seu desenvolupament.
La venda de vehicles de Terrassa continua augmentant. Pel que fa als turismes, s'han matriculat un 61% més respecte a l'any passat. En el darrer mes s'han venut a la ciutat 238 cotxes. El nou impuls del pla PIB 4 ha motivat aquestes bones xifres. Les dades de la venda de vehicles tornen a ser positives a l'octubre a Terrassa, motivades sobretot per l'impuls del nou pla PIB 4, les ajudes del govern estatal. En el cas dels turismes, les matriculacions han incrementat en un 61% respecte a l'any passat i en aquest darrer mes s'han venut a la ciutat 238 turismes. És gairebé el doble del que es va vendre a l'agost. També és positiu el balanç de tot l'any. En els 10 primers mesos s'han matriculat 1.607 unitats, un 13,3% més que el 2012. Amb tot, les xifres estan encara un 8% per sota de les de fa dos anys. Molt més bon comportament han tingut els vehicles tot terreny, que s'han més que duplicat. A l'octubre se n'han venut 41 unitats, davant les 16 de l'octubre de l'any passat. En comparació a l'agost d'enguany, l'increment és de vora del 8%. En l'acumulat de l'any es registren vendes de 330 unitats de vehicles 4x4, un augment del 8,6% respecte al 2012, però per sota de les dades del 2011. En canvi, les dades de les motos en els 10 primers mesos del 2013 estan per sota de l'any passat. De gener a octubre s'han matriculat 419 motocicletes, gairebé un 10% menys que l'any passat. Les vendes del mes d'octubre sí que superen les de l'any passat en un 63%, sumant 44 unitats. 125 milions d'euros és la partida del pressupost de la Generalitat per Terrassa. La majoria de les inversions es destinaran a les obres de perllongament dels ferrocarrils, però també per millorar carreteres i equipaments. L'impuls econòmic necessari per tirar endavant les obres dels ferrocarrils fa que Terrassa sigui un dels municipis que rebrà més inversió de la Generalitat el 2014. 125 milions d'euros s'invertiran a la ciutat, gairebé tots ells referents als treballs del perllongament. També hi haurà, però, diners per a centres hospitalaris, vies de comunicació i equipaments culturals. Les obres del metro del Vallès rebran 122 milions, bàsicament destinats a acabar la senyalització i les estacions. Si tot avança a bon ritme, els treballs podrien estar acabats a finals d'any. D'altra banda, 700.000 euros es destinaran a la reparació i reconstrucció d'un mur escollirà a la C-16 al seu pas per Terrassa. 300.000 euros serviran per la millora d'una cruïlla a la Nacional 150 i la reordenació d'accessos al punt quilomètric 15. L'àmbit sanitari rep 1,5 milions d'euros de la Generalitat, en concret per al Banc de Sang i Teixits del Vallès Occidental i per l'adquisició del CAP Terrassa Oest. La majoria de la inversió, 1.348.000 euros, serà per al servei de radioteràpia de l'Hospital de Terrassa. Es tracta, en aquest cas, d'una inversió diferida per un servei que ja està en funcionament des de finals del 2012. 100.000 euros més seran per a possibles adequacions o reposicions que sorgeixin durant l'any, una partida més petita de l'habitual per les restriccions pressupostàries imperants. En el capítol cultural, el govern català invertirà 66.000 euros en maquinària, instal·lacions i utillatge del nou centre de conservació i restauració de la Filmoteca de Catalunya. Aquest edifici acull el patrimoni fílmic català amb capacitat per a 200.000 llaunes. Està situat al Parc Audiovisual i està en funcionament des del mes de juliol. El trasllat de l'arxiu es farà de forma gradual en els propers mesos. Un tram de la Ronda de Ponent estarà tallat al trànsit en sentit nord fins al proper divendres. Aigües de Terrassa ha de fer unes obres. Els cotxes hauran de desviar-se pel passeig 22 de juliol fins al pont de Vacarisses i al carrer Doctor Fleming. La línia L12 d'autobusos urbans també modifica el seu recorregut habitual. Un tram de la Ronda de Ponent s'ha tallat aquest divendres al trànsit en sentit nord. En concret, és el que va des del pont del carrer Durà al carrer del Doctor Fleming, al barri de la Maurina. El tall de trànsit és conseqüència d'unes obres d'Aigües de Terrassa que obligaran a mantenir aquesta situació de via tallada durant 8 dies, és a dir, fins divendres dia 15. Mentre duri el tall, el trànsit en sentit nord de la Ronda de Ponent es desviarà pel passeig 22 de juliol fins al pont de Vacarisses i carrer del Doctor Fleming, per on s'accedeix de nou a la Ronda. En sentit sud no hi haurà afectació i es podrà circular amb normalitat. També es talla el pont de Can Gunteres, de manera que l'accés a Can Boada des de Can Boada del Pi s'ha de fer per l'altre pont del barri, el de l'avinguda de Can Boada del Pi. El tall té afectació sobre la línia L12 dels autobusos urbans. Els busos d'aquesta línia que pugen per la Rambla d'Ègara normalment giren a l'esquerra pel passeig 22 de juliol i després accedeixen a Can Boada del Pi pel carrer del Doctor Fleming i pont de Vacarisses.
Durant els 8 dies del tall de trànsit, aquests autobusos continuaran per la Rambla fins a la plaça de les Magnòlies i continuaran per Ronda de Ponent, Avinguda de Can Boada del Pi i Camí de Can Boada fins a reprendre el seu itinerari habitual cap a Can Gunteres. El treball Noves aplicacions d'imatges espectrals en paleontologia és el guanyador de la tercera edició del concurs de beques universitàries organitzat per l'Ajuntament de Terrassa. Un estudiant d'òptica i optometria ha rebut aquest matí els 4.200 euros de la beca per realitzar el seu projecte. L'Ajuntament ha fet entrega d'una beca de 4.200 euros perquè un estudiant d'òptica i optometria pugui tirar endavant el seu projecte. L'acte de lliurament s'ha fet a la sala de premsa de l'Ajuntament i han assistit al jurat que s'ha encarregat d'escollir el projecte guanyador. L'afortunada és la Xana del Puello, que cursa el doctorat en enginyeria òptica i vol desenvolupar el treball Noves aplicacions d'imatges espectrals en paleontologia. Consisteix en realitzar diverses fotografies sobre una mateixa escena, de manera que podem aconseguir una informació molt, molt, molt precisa per cada un dels píxels d'aquesta escena i obtenir el color, exactament quin color hi ha allà. De manera que aquesta informació del color ens permetrà distingir què és realment les mostres que ens interessen de paleontologia, les restes de fòssils i tot, i descartar el que no ens interessa, que seria la grava, la sorra. Aquest mètode ha de permetre, en una excavació arqueològica, agilitzar un procés laboriós que en ocasions pot tardar setmanes. A més, té l'avantatge d'identificar amb una sola fotografia els elements que s'han de destriar per l'estudi sense haver de remoure terres. Però el més important és que el tipus d'il·luminació que s'utilitza no és gens invasiu, és a dir, que encara que hi hagin fòssils que necessiten unes condicions molt concretes, no les destruirà aquestes proves, que això és el més important. Durant l'acte, els dos guanyadors de les beques de l'any passat han presentat també els seus treballs. Aquesta és la tercera edició de les beques de recerca de l'Ajuntament per l'estudiant universitari de la ciutat. L'Hospital de Terrassa ha acollit avui una jornada sobre salut mental, una trobada que ha comptat amb l'assistència de 140 persones. Professionals del Consorci Sanitari, el Parc de Salut del Mar, el Centre de Salut Mental de Salamanca i de Madrid i del CatSalut. L'edició d'aquest any ha estat enfocada a debatre l'activitat derivada de la posada en marxa del programa de suport a l'atenció primària sobre el tractament en trastorns de baixa complexitat. Una jornada que ha comptat amb dues taules rodones, salut mental a l'atenció primària i els límits i els riscos del tractament en salut mental. Les sessions han acabat amb una conferència a càrrec del psiquiatre del Centro de Salud Mental de Salamanca, Alberto Ortiz. Investigadors de l'UPC han creat un nou aparell. Es tracta d'un dispositiu en miniatura per fer costures quirúrgiques, un sistema que millora les tradicionals grapes, aconseguint una sutura de qualitat i ràpida. Una màquina de cosir en miniatura per fer costures circulars quirúrgiques. Aquest és l'aparell que han creat un equip d'investigadors de la Universitat Politècnica de Catalunya. De moment és un dispositiu pensat per unir els dos extrems seccionats de l'intestí gros amb una sutura biodegradable i d'aplicació automàtica. S'anomena InSeguin, costura interior. Cirurgies d'aquest tipus són molt habituals per la gran incidència del càncer de colon. En el 90% dels casos es realitzen amb grapes, perquè a mà és molt complicat i laboriós. Les grapes, però, poden comportar problemes futurs com obstruccions de budell. El nou sistema uneix el millor dels dos mètodes, aconsegueix una sutura de qualitat i ràpida i, a més, evita els problemes que les petites peces de metall poden ocasionar a l'intestí. De manera que volem substituir les grapes metàl·liques per una sutura absorbible, que, per tant, la secció que queda després torna a ser elàstica i, per tant, evitem les complicacions associades a les grapes. El que es pretén, a la fi i a la resta, és millorar la qualitat de vida de la gent o dels pacients que han sofert aquest tipus d'intervenció. El fil que utilitzem és un polímer bioabsorbible que, en contacte amb el cos, es va biodegradant i el cos l'absorbeix. I al cap d'un temps, depenent del tipus de material, aquest fil desapareix. També es podria utilitzar per cosir altres teixits tubulars com intestí prim, esòfag, venes i artèries. En el desenvolupament del sistema han col·laborat
tècnics del campus de l'UPC a Terrassa i a Barcelona. Un cirurgià de l'Hospital de la Vall d'Hebron ha supervisat i assessorat el projecte. Els investigadors creuen que en 5 anys el seu invent es podria fer servir als quiròfans. El periodista Joan Carles Peris, editor del Telenotícies de cap de setmana de TV3, ha entrevistat aquest dijous a la tarda a l'escriptora argentina Patricia Gavancho. L'acte s'ha fet al Centre Excursionista de Terrassa. Després del diàleg entre la convidada i l'entrevistador, s'ha obert el col·loqui a tots els assistents. Gavancho va estudiar la llengua catalana al Casal Català de Buenos Aires, on va néixer, i on es va relacionar amb catalans dissidents. Després d'estudiar periodisme, es va traslladar a Catalunya amb 22 anys, el 1974, per conèixer Barcelona. Ha publicat llibres sobre temes culturals, història i urbanisme. Està vinculada amb plataformes i iniciatives de caràcter sobiranista, com ara l'Assemblea Nacional Catalana, i col·labora en diversos mitjans de premsa i ràdio. Amb l'assaig Crònica de la Independència, va ser l'autor català en la categoria de no ficció que més llibres va vendre al Sant Jordi de 2009. Al setembre de 2012, l'escriptora va rebre el Premi Prudenci Bertrana amb la seva novel·la semi-autobiogràfica La neta d'Adam. Aquí a Catalunya, que no pas... Que no pas... Pregunto. El Terrassa Futbol Club vol tornar a guanyar i ho intentarà aquest diumenge a la tarda davant un perillós Masnou que no ha perdut en els darrers 5 partits. Miquel Carrillo ja pot comptar amb el davanter Juancho, però Jaime es dubta per una sobrecàrrega als isquiotibials. El Terrassa Futbol Club ha passat pàgina a la derrota contra la Muntanyesa i només pensa en retrobar el camí de la victòria després de no fer-ho en les dues últimes jornades. Aquest diumenge els de Miqui Carrillo tornen a jugar a casa, aquest cop davant el Masnou. Els agarencs ocupen la sisena posició amb 21 punts, a només 2 de les places de play-off, que podrien recuperar si guanyen els maresmencs i es produeix alguna ensopegada entre els 4 primers classificats. De fet, aquest dissabte hi ha un enfrontament directe entre Sant Feliuenc, 5è, i Europa, 2è, en el partit que inaugurarà aquesta 13a jornada. El Terrassa, però, haurà d'esforçar-se al màxim per emportar-se la victòria davant d'un rival que ha anat de menys a més en les últimes jornades. Sota les ordres de Miguel López, el Masnou no ha notat el canvi de categoria després de l'ascens aconseguit la temporada passada. Ocupa una tranquil·litzadora 11a posició amb 16 punts i no coneix la derrota en els darrers 5 partits amb un balanç de 3 victòries i 2 empats. L'últim, aquest diumenge a casa, contra la Rapitenca. A més, es tracta d'un equip que basa la seva fortalesa en el treball defensiu i que rentabilitza al màxim els seus gols, ja que només n'ha marcat 10. Per aquest partit, Carrillo té les baixes dels lesionats Pedro, Marc Vilajosana i Isaac Maldonado, així com Batanero per sanció. Jaime, que no va jugar ahir amb la selecció catalana amateur per una sobrecàrrega als isquiotibials, és dubte. La bona notícia és la recuperació de Juancho, que entrarà a la convocatòria. El partit començarà a les 5 de la tarda i serà dirigit per Héctor Robas Bondia. Parlem ara de tir amb arc i és que una norantena d'arquers de totes les edats i diferents clubs de Catalunya participaran aquest cap de setmana en la segona tirada de la Lliga Catalana de Sala, una jornada que tindrà com a escenari el pavelló de Can Jofresa i que comptarà amb un alt nivell competitiu. El pavelló de Can Jofresa serà aquest cap de setmana una de les seus de la segona tirada de la Lliga Catalana de Sala, organitzada pel Club Arquers Terrassa. Hi prendran part uns 90 arquers de totes les edats i procedents de diferents clubs de la província de Barcelona i Girona. Dissabte a la tarda, a partir de 4:45, hi competiran arquers de les modalitats estàndard, nu, tradicional i recte. Diumenge, a partir de les 10 del matí, serà el torn per a les categories d'arc recorbat i compost. Una jornada per apropar-se a una disciplina esportiva poc coneguda. Tothom qui li pogués agradar el que és uns esports que poder són minoritaris, dels que molts doncs, en desconeixen, doncs, si tingui la mica de curiositat de saber el que és això, doncs jo l'animaria a venir, perquè sempre pots veure una cosa nova que poder no l'has vist mai, o potser inclús, si et fa gràcia, apuntar-t'hi. Està garantit l'alt nivell competitiu, ja que, entre altres, hi tirarà l'osonenc David Garcia, actual campió del món de bosc i subcampió del món de camp. El Club Arquers Terrassa competeix amb 4 tiradors, entre ells el campió de Catalunya d'arc nu, el terrassenc Sergi Sabrián, i la subcampiona de Catalunya en aquesta mateixa modalitat, Marina Corbella.
Acabarem els esports parlant de tennis, concretament de la 7a edició del torneig de tennis adaptat, que se celebra diumenge al matí a les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa. Un total de 70 tenistes, que actualment formen part de l'escola de tennis del Club Deportiu Terrassa, procedents dels centres FUPAR, PRODIS i l'escola Crespinell, així com l'escola de tennis Acell, hi prendran part. Com a novetat, aquest any també hi participarà la fundació privada Atendis, els jugadors de la qual són alumnes i usuaris de l'escola de tennis adaptada del Club Deportiu Terrassa. Com en les edicions passades durant el torneig, que compta amb la col·laboració de la Federació Catalana de Tennis, es faran dos tipus de competicions, la de partits i la de destreses. Al finalitzar la jornada es procedirà al lliurament de trofeus i a la celebració d'un dinar de germanor entre organitzadors i participants. Amics de les Arts i Joventuts Musicals subhastarà 80 quadres per salvar l'entitat. L'objectiu és recaptar fons per poder pagar els 48.000 euros que l'entitat s'ha vist obligada a pagar per la reforma de la façana. Hi haurà obres de reconeguts artistes terrassencs. L'exposició s'inaugura aquest dissabte i la subhasta es farà el dissabte 23. La pervivència de... Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals posaran a subhasta 80 obres de socis i col·laboradors amb l'objectiu de recollir fons per salvar l'entitat. Una sentència l'ha obligat a pagar uns 48.000 euros a la família Onandia, propietària de l'edifici, per les obres de reforma de la façana. La previsió dels Amics, amb les aportacions extres dels socis, era de 26.000 euros. L'entitat es queixa que ha de pagar part d'uns treballs que no va autoritzar i que, a més, es va eliminar sense previ avís l'històric mural de la façana. Però el que és més greu és que determinades institucions i elements no se n'adonguin de l'atemptat cultural que va representar la liquidació de la façana i la valoració que s'ha pogut fer. Per tant, també tenim una responsabilitat com a entitat per intentar ensenyar que aquestes coses en el futur no es poden fer i no es poden fer impunament. Aquest dissabte s'inaugurarà a la seu del carrer del Teatre l'exposició amb les obres que aniran a la subhasta. Hi haurà quadres de referents artístics de la ciutat com Ricard Camí, Jacint Morera, Pere Tort, Isidre Òdena i Roca Lavern. També un bon nombre de quadres de socis i artistes anònims. Quan veus aquesta resposta et fa ser optimista respecte al resultat de la subhasta, perquè entenem que hi haurà gent que la comprarà per motius artístics, per completar la seva col·lecció, i d'altres que ho faran per solidaritat. L'exposició durarà dues setmanes, durant la qual ja es podrà licitar per les obres. La subhasta es realitzarà el dissabte 23 de novembre. Forma part de la campanya Més Amics que Mai, que preveu més accions per poder pagar els 48.000 euros. L'entitat ja ha presentat un recurs a l'espera d'una resolució. Nova empenta al Parc Audiovisual de Catalunya amb la gravació de noves produccions televisives. Programes com El Número 1 i Uno de los Nuestros es roden als platós del PAC i això ha animat l'activitat i la col·laboració entre productores, empreses i artistes. L'activitat del Parc Audiovisual s'ha vist reforçada recentment per les gravacions de les produccions televisives El Número 1 i Uno de los Nuestros. Es tracta de dos concursos musicals produïts per Gest Music Endemol, per Antena 3 i Televisió Espanyola. El moviment de grups de professionals i serveis que això suposa ha implicat una nova empenta per les empreses instal·lades al parc, amb un augment del nombre de col·laboracions amb diverses productores i artistes. A més, per les seves característiques, aquestes produccions televisives han permès a un gran nombre de persones assistir de públic i conèixer de prop les gravacions a plató i el funcionament del parc audiovisual. D'altra banda, l'empresa d'alta costura, Lawson Couture, instal·lada al parc des del mes d'octubre, és la responsable de l'estilisme de diverses presentadores de programes de televisió actualment en pantalla. Una altra de les empreses que ha vist incrementada la seva activitat al parc és la de serveis de càtering Perill. A més de ser responsable del restaurant del parc, també s'encarrega de les tasques de restauració de les produccions i esdeveniments que tenen lloc al recinte. Finalment, destaca l'aportació de l'empresa Barcelona Clàssic Concert per cobrir les necessitats musicals sorgides de les gravacions que es fan al parc audiovisual. L'Escola Municipal d'Art de Terrassa acull fins al 12 de desembre l'exposició Tradició 2.0 Disseny d'Interiors, una mostra que vol apropar els estudiants actuals al patrimoni cultural vinculat a l'espai.
tradicions i costums a l'hora d'habitar i construir edificis que les noves generacions troben llunyanes. Amb aquesta exposició es pretén aproximar la revisió d'aquest passat a través del filtre de l'actualitat tecnològica, estètica i funcional, d'igual manera que els nous valors mediambientals tendeixen a recuperar i a rellegir solucions del passat. Tradició 2.0 busca encetar un debat mitjançant una sèrie de xerrades i exposicions extracurriculars on la interacció entre dissenyadors, alumnes i usuaris generi elements de reflexió a l'hora d'encarar els diferents projectes proposats. Doncs d'aquesta manera hem arribat al final de l'informatiu. Teniu més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i al Twitter. Que passeu un feliç cap de setmana. Fins dilluns.